El passat dilluns, dia 20, es va celebrar al cantó de la Torre, justet als peus de la Torre del Senyor de Serra, la 20a edició de la Matança. Bon dia, Teleserra. Ja a punt has començat la marxa? A punt, preparant-vos-ho tot. Molt bé, molt bé. Després se veiem. Molt bé, Sara. I used to bite my tongue and hold my breath, scared to rock the boat and make a mess. So I said quietly, agreed politely. Bon dia. Bon dia. Ja estem a punt per... Un dia de puta mare. De matança, acompanya de categoria l'Oratxe. Per menjar i veure el que faci falta. I després va penjar els carrilers i... Hombre, que és el clima és el més important. Pel secar és Que vagi tot molt bé. Moltes gràcies. Ens veiem. You hear my voice, you hear that sound, like thunder gonna shake the ground. You held me down, but I got up. Get ready, 'cause I've had enough. I see it all, I see it now. I got the eye of the tiger, the fighter, dancing through the fire. 'Cause I am a champion, and you're gonna hear me roar louder, louder than a
Bueno, se trobem així al cantó de la Torre, el cantó de la Torre de tota la vida, enfront del restaurant Granero i baix de la Torre del Senyor de Serra, i estic molt ben acompanyat. Yolanda Aliaga. Yolanda, bon dia. Bon dia a tu i a tots els que estem així disfrutant i al poble. Bueno, estem així ja en la vigésima, vaig a dir-ho en castellà perquè en valencià no m'he la 20a edició de la matança del porc. Pense que estaràs molt contenta, no?, de celebrar aquesta 20a edició. Estic molt contenta perquè mon pare en molta il·lusió junt en graneros començaren a fer-ho i bueno, doncs nosaltres estem continuant i la veritat és que mantindre tradicions i fer coses bé i coses així, jo per mi m'ompli la meva faena. És un acte que començava, ja com hem dit, fa 20 anys, ha canviat, s'ha modificat la forma un poquet, però el fons segueix sent el mateix, unir el poble i fer una festa gastronòmica. Donar un poquet de festa, que el poble s'anime, conèixer un poquet més a nosaltres, bueno, a nosaltres me referisc a Serra en general, i nada, i oferir pues, el que estem parlant, gastronomia i productes de bona qualitat. Què és el que tenies avui així? Perquè veig que quasi ja no te queda res. No me queda res, me queda la sobrassa esta gran i teníem un poquet de tot. Teníem el paté cassolà que fem, la llonganissa de Pasqua, la catalana de la matança, la negra i la blanca, la panxeta curà, salchicho i chorizo també, sobrassà sobretot, claro, no mos ha faltat. Però la veritat és que ja mos s'ha acabat tot, ja no mos queda de res, gràcies a Déu, que és perquè la gent ho ha disfrutat. En apenas una hora i mitja, lo que costa de matar el cerdo pròpiament i arreglar-lo, el xerro desapareix. Exactament, ja ha desaparegut i bueno, però bueno, en ello estem, això és el que se trata, que la gent ho disfrute, ho menja i se ho passe bé. I com vàrem veure ja pel film informatiu, que vos vaig entrevistar a la Granero de tu, a més ja portem el segon any en què això és una festa solidària. Exactament, perquè jo penso que hem arribat a un moment en el que sempre hi ha que fer un poquet d'algo. Si d'ací podem treure una ajuda per una bona causa, en aquest cas és el càncer, però que a mi em donaria realment igual sempre que siga per una bona causa. Entonces, pues bueno, sempre ajudes un poquet més. La gent bé, s'ho passa bé i damunt participem i col·laborem. I col·laborem en alguna cosa. Nosaltres, com tots els anys, això és gratuït, con lo qual els diners van tots dedicats a l'Associació del Càncer. Yolanda, enhorabona i fins l'any que ve. No n'hi ha que dir res més, fins l'any que ve. Exactament, perquè disfrutem tots. Gràcies. Gràcies. I fent un recorregut per així, per la matança, en esta 20a edició, ens trobem amb Loren Donat. Loren Donat és un col·lega, podríem dir, però vamos, és un professional del Mediterrani. El van conèixer a Serra quan treballava en Canal 9. Loren, bon dia. Bon dia, bon dia. Bueno, conta'm-nos, quina és l'experiència d'estar una altra volta així al meu poble, al nostre poble de Serra? Pues jo sempre dic que dins de l'agenda festera que tenim nosaltres en la Comunitat Valenciana no pot faltar lo que és la matança del porc de Casa Granero. I a més envoltants per els millors cuiners de la nostra Comunitat Valenciana, de bons amics, i així en Serra, que és com si jugara en la meva segona casa, pues millor impossible, no? Aquestes paraules de Loren ja mos omplen de satisfacció, no? Perquè se considera un serrano de pura cepa, quasi. A més, sí, perquè tinc molts amics així, com està José Luis Arnal, que va ser el que me va traure de casa per a vindre així i saber la bona cirera que té Serra, la millor del món, i a més pues, moltíssima gent de València que ve a estiuetxar així, també Granero, i moltíssims restauradors, com tu també, i moltíssima gent, no?, que no falta també pues, en aquesta localitat del Cor de la Calderona. És un acte que, com tu dius, 20 anys, tu vens molts anys ja, i això li va donant un poquet de caché al poble, un poquet no, ja són 20 anys, són molts anys, el que Serra se senta i se veja per al reste d'Espanya, perquè Granero ha sigut un ambaixador pròpiament de Serra a tota la península ibèrica, no a tota Espanya. Pues la veritat és que sí, dona gust, una persona com Granero, no? En la humilitat que le caracteritza, pues, que va de concurs en concurs, que va divulgant la seva terra, que va divulgant la seva gastronomia, i ha ficat en un punt, en referència dins de la nostra comunitat, pues Serra, no? I Serra se pot distingir per la seva gastronomia i també per les seues cireres i també per la seva gent, una localitat hospitalària que, com no, pues no pot faltar així un home en relacions públiques com és Granero, pues convidar, no, a tot el món i que tot el món conega Serra i embolicar a tot el món per a vindre així a gravar i traure Serra pues fora, no, de la seva localitat i fora de lo que és la Calderona, sinó a tota Espanya. Jo, simplement, des de Teleserra, des del meu poble de Serra, agrair a Loren Donat, al meu amic Loren, el que ha eixat aquestes càmeres de Teleserra, i per mi, te dic que és un plaer, un verdader plaer, entrevistar a un gran entrevistador, a un gran professional de les comunicacions. Gràcies, Loren. Agrair jo, perquè jo vaig començar així també, o sigui que agrair jo, que això dona gust, no? Empeç començar ahí i al final, pues, poquet a poquet va rodant, mos tanquen coses, però obrin coses noves i lo bonic és estar treballant i divulgar, no?, les nostres festes, les nostres tradicions, la nostra gastronomia, la nostra cultura en el dia d'avui. I la gent que no pugui eixir de casa, pues, por lo menos, a través de les nostres pantalles, pues, podran seguir, no?, lo que nosaltres estem veient, que tenim
la gracia, ¿no?, de poder vivirlo de primera mano. Molt bé. Loren, encantat i hasta l'any que ve. Hasta l'any que ve, un plaer, vinga, hasta El mateix, gràcies. I ara estem així a la vora de lo que podríem dir el fotocol oficial de la matança de Granero d'enguany, de 2015. Anem a veure si el pillem un momentet i li preguntem 4 cosetes per així, per la televisió local, per Teleserra. Granero, com està resultant esta matança d'este 2015? De categoria, especial. 20 edicions, ja ho diguem l'altre dia. Sí, el cicle passat. Molt bé. Són del cicle passat. La matança ha començat el segle passat, no? Exacte, sí. Bueno, has tingut també una afluència gran de gent, diverses televisions. Estàs content, no? Molt contentíssim. Sí, molt A content. seguir. Sí, home, claro. Això no te- Mentre el cos aguante. Molt bé, molt bé. Pues Granero, simplement deixar-te que tens ahí molta gent invitada que tens que atendre i demés, i des de Teleserra agrair les teves paraules i res, endavant en la matança. Gràcies a vosaltres per assistir. Molt bé. I ja tenim les paraules de Granero, ara ell segueix atenent als invitats i demés, i nosaltres anem a pegar una balejada per així. Gràcies, Granero. Anem a pegar una volteta per tot el que és l'entorn ara d'ací de la matança i ja així acabarem este reportatge de la matança 2015. 20 anys fent la matança.